No sé exactament què s'espera de mi en aquesta ocasió, perquè és una... No, i potser falta aquí una creu. Merda, tio, merda. Oh, puta merda, putes, pute. La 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 la. No, home, no. Adéu. Utilitzo la creu com a comodí. Oh, puta. Val, això és el que passa quan em prens massa cafeïna. Hòstia, puta merda, sante, per què? Val, d'acord, hola. Hòstia puta, tio. Això no ho he de tocar, crec. Hòstia, tio. Estàs... merda, tio. Oh, fuck me! No! Corre! No, cap aquí no. Cap aquí tampoc, però... Puta, merda, hòstia santa, corre, fill de puta. Merda. Nope, no té cap impacte. Hòstia puta, tios, perdoneu, però... És que tot no està al mateix lloc. Tot no està al mateix lloc, tio, mateix puto lloc. Què, obrim? What, tio? What the fuck? Espera, aquí em quedo. No em penso moure mai més de la vida. Perfecte. Guai. Val. No li faré cas als sons ni res d'això, sinó que tinc una missió i l'he de complir com sigui. Yeah. Què és aquí? D'on vinc o d'on vinc jo? Merda, per què dia? Per què està a les dues bandes? Corre, és igual, corre. Sembla... Ja, puta merda. I val, no li facis cas als sons a l'endur. Puta merda, joder. La hòstia el va parir. Dolor, sí, ja ho sé. Ja ho sé. Joder, cabrons. Oh, Déu meu. Però aquí era... Oh, fuck. What the poo? Segur que és així. Gordon, hurry up. My misplace is done. La mare que els va parir. Necessito més bateries. Puta, on està? On està? Merda, tio. S'ha obert això, malparits. Jo aquí dalt no pujo. Merda, tio. Molt bé, d'acord. T'aniré cap allà, eh? Disculpem-me, però... Hòstia, santa, collons. Hòstia. M'he espantat jo sol, tio. Val, en principi... S'ha tancat amb el temps, val. És igual. Merda, santa! Però sol avança, tio. Què és això? No, puta merda. No, shit. Shit. D'acord, està un pèl penjada. D'acord, estic fora de casa, m'agrada, perfecte. Adéu-siau, on és el meu cotxe? Adéu. Goodbye. Goodbye. Let's go from here.